Tirant, el meu amor, és un gran cavaller. El cavaller més famós del món. Com ha arribat a la seva fama, vols saber? Bé, una gran batalla entre ell i el rei. Ambdós resultaven herits. D'aquesta gran batalla plena d'honor. Els dos eren creguts morts i bé, el rei ha mort en aquella batalla, efectivament, però Tirant ha sobrevigut. Era màgia. És un gran cavaller. I sense ell, hauríem perdut tantes batalles que ara estem ganant. Estem ganant tantes batalles gràcies a Tirant. A Tirant, el meu gran amor. L'estim tant. Digueu-me, Tirant, si Déu us deixaria obtenir qualsevol cosa que voldríeu. Qui és la senyora que us fa passar tant mal que, si us puc ajudar en qualque cosa, ho faré amb molt bona voluntat, perquè estic fricosa de saber-ho. Ni en tots els llibres d'història que he llegit mai he trobat una declaració tan graciosa com aquesta. Quanta glòria i quants de coneixements tenen els estrangers. Jo em pensava que tot el saber, la virtut, l'honor i la gentilesa es trobaven entre la gent grega. Però ara veig que n'hi ha molt més en les altres nacions. Per favor, deixeu-me acompanyar-vos a la tenda dels moros. Gràcies. Però si n'hi ha un munt de riqueses aquí dins, no has tingut temor ni vergonya del món? Sense que jo sabés res, m'has posat en greu dificultat i difamació. De vegades crec que Tirant només m'utilitza per el seu plaer. Però ell no faria una cosa com aquesta, no? No ho faria. Almenys, jo no crec que ho faria. És un cavaller amb tant honor? No sé, però conec el meu Tirant. Si em trata com una princesa. Així que de veritat, només sóc un joguet per en Tirant, l'home que tant estimava amb tot el meu cor. Quina tristor que sento en el meu interior. Com puc sobreviure sabent això? Ja no sé en què creure. En qui creure? Ja no sé res més. Ni el propi Tirant és mereixedor de la meva honestitat, perquè ell
No m'ha donat la seva. Què faré? Tant admirava aquell cavaller virtuós que jo pensava que era tan honest. Bé. Tinc que seguir vivint la meva vida, suposo. La honestidad la podemos encontrar en tan pocos lugares. Ya no sé. Ya no sé res. ¿Qué vols que cregui? Pensaba que li podía confiar. Li había donat el meu cor. La meva ànima, tot el que tenia, però ell només m'ha utilitzat. No sé si podré confiar-la. No sé si puc confiar en ell mai més en tota la meva vida. Encara que aquells siguin senyals d'amor, no els heu de prendre amb tanta força, amb tanta crueltat. Ara, senyor Tirant, arribo a creure que no m'estimàveu amb un amor virtuós. La brevetat d'un plaer tan breu ha pogut impedir a la virtut que vos hàgiu maltractat a la vostra princesa, si, com a mínim, per entrar en els ports de la meva honesta castedat, haguéssiu esperat el dia de la solemne cerimonial fiesta. No, Tirant. Ni vos heu actuat com un cavaller, ni m'heu tractat a mi com la princesa que sóc.